Benvinguts al Friki Online càpsula 520. Ens anem a l'editorial Astiberri i ens anem a un clàssic contemporani que estava exhaurit i sense reedició i que es mereixia una nova oportunitat de sortir a la llum i de que el públic el tinguéssim. Ni més ni menys que Nadie, de Jeff Lemire. Jeff Lemire, aquest guionista... Mira que xulo això. Hosti, com mola. Jeff Lemire, aquest guionista prolífic de ciència-ficció, que no para de treure coses, que ha treballat amb les majors, que treballa amb editorials independents. Aquesta és una de les seves primeres obres. En el seu moment la va publicar Planeta Agostini i feia temps que estava descatalogada. La gent d'Astiberri, amb molt de gust i amb interès perquè es tornés a trobar aquesta obra, han decidit reeditar-la. L'edició, doncs, com veieu, la portada clàssica, la coberta clàssica, amb guardes, aquí té les seves guardes normals, i amb tapa rústica, aquí una mica de bio, de qui és, i la resta, el còmic sec. No tenim ni intros, ni res, ni extras, sinó que tenim el còmic. El còmic, amb aquest estil de Jeff Lemire, en aquest cas com a autor complet, no només com a guionista, sinó com a dibuixant, ens es fa aquesta revisió actualitzada de l'home invisible de Wells. Un misteriós personatge carregat de venes, completament envenat, arriba a un poblet d'Estats Units. Un poblet aïllat del món, en el fons el que vol és passar desapercebut. El pitjor que pots fer per passar desapercebut és anar-te'n a un poble petit. Bé, aquí comença una història on també hi ha una segona protagonista, que seria la que explica una mica la història, que és una noia, una nena, una noieta, que viu en aquell poble i és la filla del que porta el bar, per dir-ho d'una manera, el bar-restaurant, aquests típics bar-restaurants americans. A partir d'aquí començarà tota una història que ens revisarà aquest home invisible de Wells, actualitzant-lo i parlant-nos de les relacions humanes i de coses que li interessen més, en aquest cas, en el senyor Lemire. Salut i a llegir còmics!